iniciativa tan important i tan pionera com seria el Centre Català de Drets Humans i Empreses. Jo volia lligar tot aquest context que ha compartit el meu company Laurent per parlar de com el rol de les empreses és clau en mantenir aquesta opressió cap al poble palestí. Això crec que no és únic pel que passa a Palestina i Israel, sinó que veiem que les empreses en situacions de conflicte i en altres llocs on vulneren els drets humans poden tenir un rol d'exacerbar, d'augmentar la vulneració dels drets humans. I en concret, quan parlem de Palestina i de les vulneracions de drets humans sistemàtiques al poble palestí, és important entendre que són la complicitat i la impunitat del sistema apartheid israelià el que fan possible que es mantingui aquest sistema d'apartheid, d'ocupació i colonització. I què vull dir quan dic això? Doncs quan Israel ha bombardejat a civils a Gaza, que sabem que en els últims anys estem parlant de milers, i quan llavors Israel té total normalitat en participar en congressos internacionals, tant poden ser a nivell cultural, a nivell polític. Veiem que, lamentablement, Israel encara es manté de forma totalment impune davant les vulneracions dels drets humans que comet el poble palestí. I veiem que, tot i que els assentaments, que estem parlant que hi ha més de 300 assentaments a la Cisjordània ocupada, on viuen més de 720.000 colons il·legals, tot i que són il·legals sota el dret internacional, empreses israelianes i multinacionals, incloent també empreses europees, tenen un rol clau en mantenir i en fer créixer aquests assentaments. I com diem, quan diem que són il·legals sota el dret internacional, estem dient que ho són sota el Consell de Seguretat de l'ONU, sota l'Assemblea de Dret General de l'ONU i també sota la Cort Penal Internacional. Els assentaments vulneren directament i indirectament nombrosos drets humans del poble palestí, incloent el dret a la vida, incloent el dret a l'autodeterminació, el desplaçament, a la salut i un llarg etcètera. I ens trobem en una situació ara mateix que crec que és el més interessant ara per parlar de per què és tan important aquest centre, és que hi ha institucions catalanes que per falta d'eines o també de coneixement estan donant licitacions o contractes a empreses que estan involucrades en greus vulneracions de drets humans. I jo us volia explicar alguns dels casos. CAF, per exemple, és una empresa ferroviària basca que fa uns anys va guanyar la licitació per construir el tramvia a Jerusalem ocupat per connectar amb els assentaments dins de Cisjordània, tot en territori robat palestí, en territori ocupat palestí. CAF, de fet, amb l'altra empresa que va guanyar aquesta licitació és Shapir, que és una empresa israeliana també ferroviària, i aquesta empresa surt mencionada a l'empresa que va publicar a la ONU sobre empreses que estan operant en territori il·legal i en territori ocupat i que haurien de sortir. CAF sabem que té licitacions amb diferents institucions catalanes i que és una empresa que opera a Catalunya de forma bastant present. Us volia parlar també de Magal, que està aquí sota, i tinc aquí un mapa que us volia compartir. Magal S3 és la filial espanyola de l'empresa israeliana Magal, que és una empresa de seguretat i ciberseguretat que dona serveis per entorns complexes i infraestructures com poden ser fronteres, ports, aeroports, etc. I aquí podeu veure quina és la presència que té Magal a Catalunya i també que té Magal en territori ocupat palestí. L'any 2002, Magal va guanyar una licitació per donar el 80% dels serveis de detecció del mur de l'apartheid, que està tot en territori palestí. Com sabeu, estem parlant d'un mur totalment il·legal, condemnat també per Tribunal de Justícia de l'Haia, i podeu veure aquí com també Magal ha donat serveis al mur de Gaza, a una valla electrificada construït als també ocupats als del Golan, a valles de seguretat perimetral a presons de Cisjordània i també que en sistemes de seguretat d'assentaments il·legals com ara Ariel, Alfei Menash, etc. I veiem que mentre Magal té aquestes operacions totes il·legals en territori ocupat palestí, que també em sembla important mencionar que Magal va guanyar l'any 2018 un premi del Ministeri de Defensa israelià que mostra aquesta connivència, aquesta total relació entre les empreses de seguretat
israelianes i el govern d'Israel. I és important dir que tot aquest coneixement que les empreses de ciberseguretat i seguretat israelianes acaben desenvolupant és a través de l'ocupació i la vulneració sistemàtica de drets humans a Palestina. I aquí es veu molt petitó, de fet ho tinc millor aquí escrit, però Magal ha donat serveis, per exemple, a l'aeroport de Reus, a l'aeroport del Prat, aquí a Catalunya, aquí ho veig una mica millor, a l'aeroport del Prat, a l'aeroport de Reus, també el servei de Renfe amb el servei ferroviari francès, com podeu veure allà al nord, que seria el número 6, i també el port de Tarragona durant l'any 2013 i l'any 2020. Això és una feinada que ha fet l'Observatori de Drets Humans i Empresa a la Mediterrània per monitoritzar i sistematitzar totes aquestes vulneracions que estan cometent empreses, en aquest cas israelianes en filial espanyola, que operen tant en territori ocupat com també a Catalunya. Heidelberg Cement és una empresa que també opera a Catalunya, és una empresa de ciment que sabem que ha donat serveis per donar ciment per construir el mur de l'apartheid a Palestina, però també sabem que ha tingut rols en el mur del Sàhara Occidental per part del Marroc i sabem que també dona serveis per construir vivendes en assentaments il·legals. Anyvision, que també surt aquí mencionada, és una empresa de seguretat israeliana que dona serveis als checkpoints, també en territori il·legal. Aquí a Catalunya les coses que s'han detectat és que ha estat present en seminaris de la Universitat de Barcelona i Anyvision potser us sonarà pel cas de que inicialment van voler donar les càmeres a Mercadona, als supermercats Mercadona, que després les van haver de treure perquè, per sort, aquí a l'estat espanyol és il·legal en espais privats i vulnera la protecció de dades posar càmeres de videovigilància, però era aquesta empresa la que ho volia posar. I, per últim, Mat Holding és una empresa gegantesca catalana que es dedica a diferents serveis d'agricultura. Tant l'any 2014 com l'any 2020 compra filials a Israel i que tenen relació amb Netaferm, que Netaferm és una empresa israeliana que també opera en assentaments il·legals, sobretot a la Vall del Jordà, a Ariel, a Hebron i a diferents parts, i que a més té una col·laboració amb empreses de la indústria armamentística israeliana. Aquí són només uns quants exemples d'empreses que s'hauria de veure si es podrien investigar sota aquest centre, però que estem veient exemples molt clars d'empreses que estan operant a Catalunya i també a territori ocupat de manera totalment impune. I això porta a la reflexió de que per què és tan important aquest centre de drets humans i empresa a nivell català. Nosaltres, com a moviment de solidaritat amb el poble palestí, ens adherim totalment a la demanda de la societat civil, que és important que aquest centre sigui valent, per tal que sigui capaç i tingui les eines necessàries per vetllar que les empreses que vulneren a Catalunya respectin els drets humans i ambientals, que sigui independent, per tal que quedi totalment lliure de conflictes d'interessos, que sigui accessible, per tant que les comunitats afectades puguin tenir-hi accés i puguin fer-hi arribar queixes i denúncies, que sigui compromès amb la justícia global i la defensa i promoció dels drets humans i el foment de la pau i, per últim, que sigui eficaç i que tingui capacitat real d'actuació, investigació, prevenció i alerta i seguiment de possibles vulneracions de drets humans. I nosaltres venim aquí a parlar de... Nosaltres venim aquí perquè som del moviment de solidaritat amb el poble palestí, però nosaltres el que demanem és el respecte dels drets humans a tot arreu del món. I com dèiem al principi, veiem que el rol de les empreses pot ser clau en empitjorar greus vulneracions de drets humans. Això seria totalment comparable amb la situació d'ocupació al Sàhara Occidental o altres llocs on es vulneren greument els drets humans, com sigui Síria o pugui ser Iemen. Per tant, aquest centre no és només importantíssim per Palestina, sinó per tots els llocs del món on es vulneren els drets humans.
I llavors també parlar de la responsabilitat. Jo us mostrava aquí la feina que ha fet l'Observatori de Drets Humans i Empreses monitoritzant totes aquestes empreses i el rol que estan tenint, però aquest monitoreig actual de la vulneració de drets humans hauria de venir també de la institució i hauria de tenir recursos i dedicació per fer-ho, per veure què exactament, com estan involucrades les empreses que operen a Catalunya en vulneració de drets humans. I també perquè, òbviament, no s'estan fent suficients anàlisis de risc per prevenir que les empreses siguin vulneradores de drets. Perquè això em porta al següent punt, que és la coherència de polítiques, que veiem que ara mateix no s'està donant, perquè tenim un cas aquí al Parlament de Catalunya, on nosaltres estem molt orgulloses, com deia el company Logan, ara ja farà un any que el Parlament de Catalunya va reconèixer, tal com diuen desenes d'organitzacions palestines des de fa dècades, però també Amnistia Internacional i Human Rights Watch, que Israel comet el crim d'apartheid contra el poble palestí. Llavors tenim un Parlament de Catalunya que reconeix això, però per altra banda tenim Acció, que depèn de la Generalitat de Catalunya, que encara recomana a Israel com a zona estratègica on invertir. De fet, abans que parlàvem de l'empresa Matt Holding, que dèiem que té aquest lligam i que ha comprat a dues empreses israelianes, Matt Holding sabem que és presentada com un gran exemple des d'Acció, com un gran exemple d'empresa catalana, mentre que sabem que té aquest lligam en vulneració de drets humans. I sabem que, per una banda, Acció encara posa Israel com a zona estratègica on invertir, i per altra banda que no està informant degudament a empreses catalanes que volen operar en diferents llocs del món, i els estats tenen l'obligació d'informar a les empreses de quines vulneracions de drets humans s'estan donant. Llavors creiem que aquesta és una oportunitat única per tenir un centre pioner, que sabem que inspirarà a societat civil a Palestina, però arreu del món, per començar a monitorejar el rol de les empreses, per poder fer recomanacions a les empreses sobre com han d'actuar i caminar i ser una mica més a prop de poder, en concret, acabar amb la impunitat de l'estat d'apartheid i de les vulneracions de drets humans del poble palestí. Moltes gràcies. De quant de temps? Estem parlant de fa 75 anys de la Nakba, que de fet nosaltres commemorarem d'aquí poc, el 15 de maig farà 75 anys de la creació de l'estat d'Israel, que el poble palestí coneix com a Nakba, que significa catàstrofe en àrab, i no és un fet aïllat, sinó que segueix desenvolupant avui en dia, com deia el meu company Logan, que volen seguir, la premissa de l'estat d'Israel és seguir robant terres palestines i expulsant a la població palestina de les seves terres. I lligat una mica al que comentaves, Ferran, sobre si hi ha, i també amb el que comentaves sobre cap a quines empreses nosaltres demanem boicot. La campanya de boicot, inversions i sancions demana el boicot a totes aquelles empreses que vulneren els drets humans del poble palestí, perquè és tant que sí que durant molt temps s'ha vist com Israel i territori ocupat, però és important entendre que és un i el mateix. De fet, l'estat d'Israel no reconeix territori ocupat, el reconeix com a part d'Israel. Per això el que deia el company Logan, que aquestes moltes iniciatives lamentablement queden curtes, perquè sí, es demana a l'estat d'Israel que catalogui aquells productes que venen d'assentaments, però és que Israel no els considera com a assentaments. Per tant, sí, nosaltres demanem el boicot a totes aquelles empreses que estan vinculades a vulneració de drets humans palestins, i és molt difícil trobar empreses israelianes que no ho estiguin, lamentablement, perquè forma part totalment d'aquest paquet sistemàtic de vulneració als drets humans. A la pregunta d'en Ferran, què creiem que podria contribuir a aquest centre, que és que el centre pugui fer anàlisis de riscos, que això creiem que podria ajudar molt a les empreses catalanes que es volen internacionalitzar, que ara mateix aquesta informació no s'està donant i les empreses han de saber en quin context operen i a quines vulneracions de drets humans poden contribuir, que de fet que poden trobar-se en activitat il·legal, perquè si operen en territori il·legal, i les empreses han de saber això abans d'intervenir. I un altre exemple que se m'acudia, que sé que aquest no estaria reflexat amb el centre, però una campanya de boicot important a nivell internacional és contra l'empresa de roba esportiva Puma, perquè patrocina la Israel Football Association, una associació de futbol on hi ha equips israelians i equips d'assentaments, que això mostra molt el que estic intentant dir, que Israel no diferencia de la part que ocupa de la que no, forma part tot de la mateixa economia. Llavors, en quant a
si el centre és necessari perquè hi ha aquestes altres iniciatives, nosaltres veiem que la situació de vulneració de drets és tan flagrant que nosaltres demanaríem quantes més iniciatives possibles, no? I davant d'aquest clima d'impunitat. I en concret, amb la llei europea, crec que és important dir, no?, que pel que sabem ja és una directiva que ja ha estat aigualida, no?, i que encara no posa a les persones de drets al centre, sobretot aquelles més afectades al sud global, i sabem que és una crítica que s'ha fet des de la societat civil. I, per exemple, per mostrar aquestes mancances, que no estem dient, creiem que els mecanismes de deguda diligència són molt importants, però per veure aquestes mancances, CAF, que és una de les empreses que mencionàvem aquí, ha celebrat aquesta llei de deguda diligència perquè tal com està feta, no contempla que CAF està operant en territori protegit pel dret internacional humanitari. Per tant, sí, creiem que és molt important aquest centre. I en quant als punts nacionals de contacte de la OCDE, també sabem que des de la campanya demanant a CAF que surti de territori ocupat palestí, també s'ha portat a CAF els punts nacionals de contacte i les respostes que s'han donat són molt vagues i molt insuficients. En aquesta línia de més exemples que gràcies a la campanya Societat Civil Palestina Internacional sabem que l'Ajuntament d'Oslo, no sabem si ha estat avui o just ahir, però deia que es comprometia a estudiar més mecanismes per tal d'assegurar que no estan comprant productes que venen de vulneració de drets humans, concretament en assentaments. Sí que veiem que hi ha ganes a nivell internacional de tenir més eines per poder controlar aquests esforços. Llavors, espera que no em vull deixar tot. Això, Carles, que ens demanaves, les condicions en les que treballen les persones palestines en assentaments, com deia el meu company, són condicions terribles. En alguns casos podríem parlar de pràcticament d'esclavatge, i a més en situacions molt cruels on es necessita feina, és l'única feina que s'ofereix, on hi ha un racisme i un colonialisme brutal. I és important recordar aquí, perquè a vegades una de les narratives que se sent és com però és que el boicot podria fer mal al poble palestí també, i és important recordar que és el poble palestí qui ha fet aquesta decisió, qui ha estudiat que, tot i que potser a nivell econòmic a curt termini pot tenir unes conseqüències, és qui ha decidit que la campanya de boicot, desinversions i sancions és la manera de seguir endavant. I nosaltres treballem molt per veure quines són aquestes complicitats que, com apuntaves, estan tan embrincades. Nosaltres no ho fem servir guais i demanem que no es faci servir, però precisament el que nosaltres demanem és que hi ha d'haver més transparència i més claredat en quines vulneracions estan imbrincades les empreses. I per respondre per aquí, també que es demanava què pensem nosaltres que podria fer aquest centre, entenem que són les empreses que estan registrades en el registre mercantil de Catalunya les que afectaria el centre, i entenem que seria cosa del centre saber, per exemple, si Magal està en el registre mercantil. Sabem que, per exemple, Mat Holding, que abans la mencionàvem, sí que ho està, perquè està registrat a Parets del Vallès, i creiem això, el que pot aportar al centre, que sabem que lamentablement no solventarà totes les vulneracions de drets humans, però creiem que pot ser una peça clau per fer aquests anàlisis de risc, perquè les empreses catalanes que vulguin invertir en Israel siguin molt conscients de les vulneracions de drets humans en les que es veuran involucrades, si ho fan, en prevenció, en formació d'explicar les vulneracions de drets humans, que no només passin a Palestina, sinó al Sàhara Occidental, Síria, Iemen, molts altres exemples. I per acabar només volia dir que és important entendre, i això Israel ho encapçala i ho representa molt, com aquesta repressió, com les vulneracions flagrants de drets humans es traslladen d'un lloc a l'altre. I aquí a Catalunya vam viure un cas molt de prop que va ser amb l'espionatge de Pegasus, amb una empresa israeliana que, altra vegada, si ha generat aquest coneixement ha estat gràcies a l'ocupació i a l'apartheid del poble palestí, que després veiem com s'ha fet servir aquí per vulnerar drets, tant de persones polítiques com de societat civil. Per això és tan important, i per això és tan important el centre, que pot contribuir a frenar aquesta flagrant impunitat. Molt bé, no sé si hi ha alguna pregunta més, si no ho deixaríem aquí. Moltes gràcies, senyora Sansón i senyor Cohen, per la seva assistència. Moltes gràcies.